Veieu, la lluna és allà. M'hi acostaré tant com pugui. Ara mateix són les 2 de la matinada i és una hora molt màgica en aquests moments. Fa frescor i a més doncs som el dia 28 de juliol del 2010. No ho sé, però jo, si aquesta fos l'última cinta l'última gravació que jo fes aquí a aquest planeta i algú d'aquest planeta la veu algun dia, espero que recordi doncs aquest dia així tan magnífic, el que estic intentant sentir ara mateix, el que sento, no? La frescor de la nit i el bon rotllo que es desprèn aquí ara mateix. És bestial, perquè hi ha un cel totalment net i a més la lluna i un nuvolet que surt per allà darrere. És fantàstic. L'ésser humà no puc parlar molt alt. L'ésser humà també és nocturn i la nocturnitat de l'ésser humà fa que siguem com vampirs a la nit, que busquem el consol de l'amor de la nit. I aquest moment és bestial. Ara mateix tinc tantes ganes de volar que de fet ja ho estic fent. Estic volant. Sento totes les freses, absolutament totes. Estic molt hipersensible. Aquest camí que hem de fer junts, l'home i la terra, les càmeres i el que podem dir a través de les càmeres i amb els medis que tenim avui dia de comunicar-nos. Jo ara mateix estic veient la càmera i és una passada. Sé que aquesta càmera està plasmant i gravant tot el que estic dient i fent i que si ho poso a cert lloc doncs molta gent ho veurà i d'aquesta manera em puc comunicar amb qui vulgui realment escoltar el que jo pugui dir. Hi ha molta gent que els hi pot agradar, hi ha molta gent que no els agradarà, però qui els agradi i qui tingui ganes d'escoltar-ho que ho segueixi, perquè jo penso anar fent, penso anar penjant vídeos i penso anar fent i explicant coses. Aquest món és fet per viure, no per morir. No m'ho vull posar dramàtic perquè hi hagi aquesta lluna tan maca. No em vull posar dramàtic, no. Cada persona és lliure en aquest món. El que passa que no ens volen deixar ser lliures i vosaltres ho sabeu perquè sous els millors, les persones que formeu part del planeta igual que jo, els que formem part del planeta som els millors i ningú ens pot dir el contrari. Per això som el que som. Doncs encara hem de ser millors tots plegats per ser millors cada dia.